Hola, què tal? Molt bona tarda. Jordi Ballart compleix el primer any com a alcalde de Terrassa. El 10 de desembre de 2012, l'Ajuntament va acollir un ple extraordinari en el qual Ballart va rebre la vara d'alcalde de mans del seu antecessor, Pere Navarro. En uns moments us ho expliquem, serà tot seguit, després d'altres titulars. El govern ha presentat a l'oposició un document de treball per afrontar el debat del ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat. Es pretén consensuar les línies estratègiques a seguir en economia, serveis socials i mobilitat. Diferents formacions polítiques faran front comú contra la llei de reforma de les administracions locals. Jordi Ballart ha fet una crida a favor de les concentracions que se celebraran aquest dijous a les 12. El concert de Nadal del Sant Esperit arriba a la 21a edició convertint-se en el recital nadalenc, que fa més anys que se celebra sense interrupció a la ciutat. La coral Canigó interpretarà 4 motets de Bach. Avui fa un any, Jordi Ballart es convertia en l'alcalde més jove que ha tingut mai Terrassa. Ballart va agafar el relleu de Pere Navarro després que aquest renunciés al càrrec per dirigir el PSC a nivell català. Atendre les necessitats socials i governar de forma més transparent han estat dues de les prioritats de Ballart en aquest primer any de mandat. Prometo... Per la meva consciència, avui fa un any, Jordi Ballart agafava el relleu de Pere Navarro a l'alcaldia de Terrassa. Ballart es convertia així en el tercer alcalde des de la restauració de la democràcia a la ciutat. Nascut a Terrassa el 8 de febrer de 1980, va accedir al càrrec amb 32 anys, convertint-se en l'alcalde més jove que ha tingut mai Terrassa. El 10 de desembre de 2012, l'Ajuntament va acollir un ple extraordinari, en el qual Ballart va rebre la vara d'alcalde de mans del seu antecessor, Pere Navarro, que va renunciar al càrrec per encapçalar el grup socialista al Parlament de Catalunya. Un acte que va omplir el Saló de Plens d'una important representació de responsables i portaveus dels àmbits polític, econòmic, social i cultural de la ciutat. El ple va estar presidit per l'aleshores alcalde en funcions, Alfredo Vega. A més de Ballart, candidat del PSC, també optaven a l'alcaldia Gabriel Turmo per al Partit Popular i Josep Rull per Convergència i Unió. Finalment, el recompte va donar l'alcaldia a Jordi Ballart amb un total de 14 vots. En aquest primer any de mandat, l'alcalde i el seu equip de govern han centrat les seves prioritats en àmbits com la promoció econòmica, el benestar social o el manteniment urbà. Tot plegat en una situació econòmica complicada, amb una caiguda dels ingressos municipals i d'increment de la despesa per atendre les necessitats socials. Un altre dels aspectes que l'alcalde ha volgut treballar amb insistència és el de la transparència per acabar amb la desafecció política i recuperar la confiança dels ciutadans. L'Ajuntament de Terrassa celebrarà un ple sobre l'estat de la ciutat, una sessió extraordinària que es farà la setmana vinent. L'economia, l'àmbit social o la mobilitat marcaran la propera sessió plenària. L'equip de govern ha presentat a Convergència i Unió i al Partit Popular un document de treball per afrontar el debat del ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat que l'alcalde va anunciar fa 2 mesos. Ho ha fet en el marc d'una junta de portaveus també extraordinària celebrada aquest dilluns al matí. El portaveu del govern, Amadeu Aguado, ha destacat que és la primera vegada que el propi govern planteja un debat d'aquest tipus amb l'objectiu de trobar punts de consens amb els dos grups de l'oposició sobre les línies estratègiques a seguir. Segons explica, l'actual situació reclama arribar a acords sobre els reptes que ha d'assumir la ciutat el 2014 en els àmbits de la dinamització econòmica, els recursos socials, la convivència democràtica i la mobilitat. La proposta del govern no s'ha fet pública a l'espera de poder treballar-la entre tots els partits. Pel que fa al ple, l'introduirà i el tancarà l'alcalde Jordi Ballart i cada grup disposarà de 2 torns per intervenir. La durada total quedarà limitada a 1 hora i mitja de debat. Tot i que estava previst celebrar aquesta sessió extraordinària el proper dijous dia 12, entre totes les formacions s'ha decidit ajornar la data fins la propera setmana. D'aquesta manera, els partits disposaran de més temps per estudiar un document que han qualificat d'extens i dens. Els portaveus tornaran a trobar-se el proper dilluns per parlar-ne de nou, treballar la proposta del govern i intentar arribar a un possible acord. Més protestes contra la reforma de les administracions locals, una normativa que el govern català està a punt d'aprovar, el govern central, perdó. El proper dijous, diferents formacions polítiques han convocat concentracions a les portes dels ajuntaments d'arreu del país. Diferents formacions polítiques faran front comú contra la llei de reforma de les administracions locals impulsada pel Partit Popular. PSOE, Izquierda Unida, Iniciativa per Catalunya, Convergència i Unió, la Xunta Aragonesista o Coalició Canària, entre d'altres, han fet una roda de premsa conjunta. Un acte on també ha participat Jordi Ballart.
L'alcalde de Terrassa i primer secretari del PSC a la ciutat ha fet una crida a defensar els serveis que presten els ajuntaments a la ciutadania. Uns serveis que, assegura, estan en perill amb la reforma que prepara el govern central. A l'acte han explicat que el dijous 12 de desembre s'han convocat concentracions als ajuntaments de tot Espanya a les 12 del migdia. D'aquesta forma volen fer palès el seu rebuig a una reforma que arriba al seu tràmit final a les Corts Generals. El proper 16 de desembre es debatrà al Senat i es preveu que el 19 de desembre el Congrés de Diputats l'aprovi de forma definitiva. Mitjançant aquestes concentracions davant els ajuntaments, els partits convocants volen denunciar el que consideren un atac contra la ciutadania. Asseguren que s'eliminen competències municipals i es retallen els serveis que els ciutadans reben dels ajuntaments. A més, segons ha explicat, els ajuntaments deixaran de participar en la programació i planificació educativa dels municipis i perdran les seves competències en àmbits com les escoles bressol, les polítiques actives d'ocupació i de promoció econòmica o en serveis socials. Segons Jordi Ballart, la llei recentralitza, privatitza i no ajuda a simplificar estructures ni a clarificar competències. Per tot plegat, s'han anunciat noves protestes per al proper dijous en forma de concentracions a les portes dels ajuntaments. Les diferències socioeconòmiques de les famílies repercuteixen en els resultats educatius dels fills. És un dels temes que ha marcat l'assemblea plenària de la xarxa d'entitats Terrassa Educa, celebrada aquest matí. I és que, segons el regidor d'Educació, Manel Pérez, les retallades estan afectant l'equitat educativa i la igualtat d'oportunitats. La xarxa d'entitats Terrassa Educa s'ha reunit en l'assemblea plenària que es fa cada any i que acorda accions a emprendre i la relació entre educació i ciutat. La trobada ha estat a l'Arxiu Tovella, entitat que forma part de la xarxa. Terrassa Educa plega serveis municipals, empreses, entitats, associacions i centres d'estudis superiors que participen en la programació d'activitats pedagògiques per a les escoles. Encara amb el ressò dels mals resultats dels alumnes espanyols, en l'informe PISA, el regidor d'Educació, Manel Pérez, ha alertat de les diferències educatives que apareixen segons el nivell de renda de les famílies. Per primera vegada apareix la distància, les desigualtats amb aquelles famílies, amb aquells nens i nenes amb més dificultats econòmiques, per tant, que es trenca aquest paper de l'equitat educativa. No? Jo podria fer diferents hipòtesis, escoltin, això és l'efecte de les retallades amb l'element de l'educació o no, no? Però aquesta alerta crec que és positiva i tenir-la en compte per veure com es pot combatre. Aquest curs han programat activitats pedagògiques per la xarxa Educa, el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, el Consell Comarcal, la Casa de la Música de Terrassa i el Servei de Ciutadania i Drets Civils de l'Ajuntament. L'alcalde de Terrassa vol que algun espai de la ciutat porti el nom de Nelson Mandela. Jordi Ballart ha explicat que podria ser un carrer, plaça, equipament o espai públic. La intenció és fer un homenatge a l'activista i pacifista sud-africà que va morir el passat dijous. L'alcalde farà arribar aquesta proposta a la Comissió del Nomenclàtor per al seu estudi. Es tracta d'un organisme assessor que proposa noms adients per als espais pendents de dominació o també modifica els que ja existeixen. L'historiador i expolític Antoni Dalmau ha pronunciat la conferència El que ens espera a l'Ateneu Terrassenc aquest dilluns al vespre, organitzada per la Plataforma per a la Renovació Democràtica. El també president de la Diputació de Barcelona entre els anys 1982 i el 1987 ha fet una reflexió sobre l'evolució política a Catalunya dels últims anys, incloent-hi el procés sobiranista encetat al país. Dalmau ha centrat la seva xerrada en la crisi econòmica, la crisi política i la crisi de relació entre Catalunya i Espanya. Per a l'historiador, aquesta darrera crisi té un punt d'inflexió en la sentència del Tribunal Constitucional que va retallar l'Estatut d'Autonomia del 2006. Antoni Dalmau, després de passar per la vicepresidència del Parlament entre els anys 1988 i 1995, va deixar la militància al PSC enmig de la polèmica entre el sector catalanista i la direcció del partit. El reconegut historiador té previst participar aquesta setmana en el simposi Espanya contra Catalunya sobre la repressió cultural i lingüística, juntament amb el politòleg Carles Boix. La vida política, l'immobilisme de la política en aquests moments és absurd. Estufes, llars de foc o calefactors són aparells que aquests dies de fred passen moltes hores funcionant i això també incrementa el risc de patir algun accident. Per aquest motiu, els bombers recomanen alguns consells pràctics. Els bombers insisteixen en el protocol a seguir si es declara un incendi en un habitatge. Això pot ajudar a salvar moltes vides.
És fonamental mantenir la calma i ser conscient que els fums són el principal enemic per la seva toxicitat. Per això s'ha d'evitar l'exposició als gasos. El millor és tapar-se les vies respiratòries, situar-se el més a prop del terra possible, buscant l'aire net i fer-se visible per una finestra. És molt important tancar portes i finestres i, si es pot, marxar desconnectant el quadre de llums, agafant les claus i demanar ajuda. I és que si es deixa entrar l'oxigen, la potència de les flames es multiplicarà en només un minut i mig. Quan nosaltres obrim portes o finestres perquè surtin els fums i obrim la porta de l'habitatge i totes les portes per demanar ajut, es produeix una entrada d'aire que el que fa és que aquells fums que no eren inflamables perquè no hi havia oxigen, automàticament passen a inflamar-se de cop i l'incendi agafa molta potència. Llavors la mesura que hem de fer és la contrària, anar tancant portes i anar limitant els volums d'aire que li donem a l'incendi. Si el foc es produeix als pisos inferiors d'un bloc, és millor que els veïns de dalt es quedin confinats a casa i no surtin a l'escala per risc d'intoxicació amb el fum. Habitualment no hi ha perills d'ensorrament perquè les estructures dels edificis poques vegades resulten afectades. Si està per sota del nostre i volem intentar fugir, ens trobem a l'escala amb fums. Aquests fums que dèiem que són tòxics i són els que dels quals ens hem de protegir. Per tant, és preferible confinar-se. Ens hem de confinar, tancant portes també dins de casa i evitant entrades de fum. És més segur això que sortir amb una caixa d'escala amb fum, amb un incendi per sota nostre. Si l'incendi està per sobre nostre, podríem arribar a sortir, però hem de tenir garantit que trobarem la sortida de l'edifici abans de que els fums ens puguin afectar. Entre les causes més freqüents d'incendis en habitatges hi ha els curts circuits o els descuits, com les cigarretes mal apagades, però també la mala combustió d'alguna font de calor. En aquest sentit, els bombers recomanen revisar sovint aparells com estufes, calefactors i calderes, que les xemeneies estiguin netes de sutge i anar molt de compte amb les guspires de les llars de foc. És important, a més, que quan estiguin encesos no hi hagi a prop cap objecte o material que pugui cremar. En el cas de les calefaccions que utilitzin gas, és bo revisar que la flama sigui blava, perquè si és groga vol dir que no hi ha una bona combustió i que es produirà monòxid de carboni, un gas tòxic. Comencem avui el bloc d'esports amb la Copa Regions UEFA. Aquest divendres, el davanter del Terrassa, Carles Montoro, ha contribuït amb un gol a la classificació de la selecció catalana amateur per a la fase final estatal. L'equip català s'enfrontarà ara a les seleccions de Múrcia i Andalusia. La selecció catalana amateur de futbol ha accedit a la fase final estatal de la Copa Regions UEFA després d'acabar primera del seu grup. El jugador del Terrassa Futbol Club, Carles Montoro, ha contribuït amb un gol a la classificació del combinat català. Divendres, Catalunya guanyava 2-1 a l'Aragó. Suárez, en el minut 25, va posar per davant la selecció aragonesa, però l'equip de Toni Almendros va capgirar el marcador en el segon temps. Precisament Montoro, que va sortir en la segona meitat, va fer l'empat en el minut 75, i 4 més tard, Vilelles aconseguia el gol de la victòria. Diumenge, Catalunya en tenia prou amb un empat davant les Balears per assegurar-se la classificació. Escabrós, en el darrer minut de la primera meitat, va fer l'1-0, però la Cueva va neutralitzar l'avantatge del conjunt català en el segon temps. En la següent ronda, Catalunya s'haurà d'enfrontar amb les seleccions de Múrcia, d'Andalusia i amb el guanyador de l'eliminatòria entre el País Basc i Castella i Lleó. No deixem el futbol perquè alguns equips han aprofitat aquests dies de pont per reforçar les seves plantilles. És el cas del Sant Cristòbal, que incorpora dos nous jugadors. Són l'extrem de 19 anys, Eros de la Cruz, procedent de l'Olímpic Can Fatjó, i el defensa central Rubén Catalán, de 24 anys, que jugava al Palau Solità. Aquests dos noms s'han d'afegir al retorn del porter Francis i del migcampista Borja, que va abandonar el club quan es va conèixer la dimissió de Rafa Bermejo. Uns reforços que han d'ajudar els de Paco Maestre a abandonar l'últim lloc de la classificació. Diumenge els parroquials reben el Farners. Els amants del pàdel tenen ara a la ciutat un nou espai per practicar aquest esport. Terrassa Club de Pàdel ocupa 6.000 metres quadrats d'una nau de camp parellada, on s'han construït 9 pistes cobertes. El nou centre s'inaugurarà al cap de setmana amb un torneig de Nadal per a la Marató de TV3. Terrassa incrementa la seva oferta de pàdel.
Des de fa un parell de setmanes, la ciutat compta amb un nou centre dedicat única i exclusivament a aquest esport, el Terrassa Club de Pàdel, ubicat al polígon de Can Parellada. Les instal·lacions ocupen 6.000 metres quadrats, més de la meitat, en una nau on s'han instal·lat 9 pistes, 7 dobles i 2 individuals, aquestes últimes dirigides sobretot als petits que es volen iniciar en aquesta disciplina. Sens dubte, l'oferta indoor és el valor afegit d'aquest centre, que vol ser un club obert a tothom, des d'aficionats al pàdel passant per empreses i les pròpies famílies. És un club amb uns valors primordials per aquesta ciutat, que creiem que és una ciutat olímpica, va ser-ho, una gran ciutat deportiva. Creiem que és una de les millors ciutats que hi ha a Catalunya amb el nivell de pàdel, que sigui un club familiar, que la gent vingui el cap de setmana aquí amb les famílies o entre setmana i puguin estar doncs, un temps fent esport, prenent alguna cosa, dinant, fent activitats dirigides, que també les tenim. I és que el Terrassa Club de Pàdel compta amb sales d'activitats dirigides, una ludoteca, un restaurant i un expositor on es pot comprar tot el material necessari per practicar aquest esport. En les primeres dues setmanes, el club ha tingut un 21% de la seva ocupació, tot i que la inauguració oficial serà aquest cap de setmana. S'ha organitzat un torneig de Nadal amb la participació de 150 jugadors que col·laborarà amb la Marató de TV3 donant part de la recaptació de les inscripcions. Més enllà de l'àmbit social, de cara a la temporada vinent, Terrassa Club de Pàdel té previst inscriure diferents equips en les competicions que organitzi la Federació Catalana. El centre obre 363 dies l'any, de 9 del matí a 11 de la nit, de dilluns a diumenge, i compta amb una àmplia oferta de preus que es poden consultar a través del seu web. El concert de Nadal del Sant Esperit, el proper divendres 20 de desembre, inclourà 4 motets de Johann Sebastian Bach, peces amb una gran dificultat, ja que les corals no poden descansar en cap moment i suposa un gran esforç físic i vocal. Aquest any tocaran la Coral Canigó de Vic amb els músics de l'Escola Superior de Música de Catalunya. El concert de Nadal del Sant Esperit arriba a la 21a edició i es converteix en el recital nadalenc que fa més anys que se celebra sense interrupció a la ciutat. Aquest any, amb l'actuació de la Coral Canigó de Vic, s'oferiran 4 motets de Bach, unes peces de gran dificultat vocal que es combinaran amb cançons de Nadal d'autors catalans. Els motets que és de Bach és un repertori molt bonic, va ser un repertori difícil per les corals, perquè no tenen descans, és constant, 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 i per tant són una mica esgotadors físicament, no? Vocalment. Ha estat una ocasió d'aprofitar que ells els tenien a punt, doncs, i nosaltres no els havíem fet encara, amb tots els 20 anys no els havíem fet l'Oratori de Nadal de Bach, que és una altra obra molt interessant, però aquests 4 motets no, i per tant va ser l'oportunitat d'agafar-los, i doncs, a més, si afegim aquestes peces nadalenques d'autors catalans del segle XX. La Coral d'Osona, que celebra el seu 50è aniversari, encetarà el concert amb una peça a capella de Salvador Espriu, coincidint amb l'any del centenari del seu naixement. La segona part del concert també s'obrirà a capella, en aquest cas amb un sonet de Miquel Martí Pol en el 10è aniversari de la seva mort. Amb la participació instrumental de l'Escola Superior de Música de Catalunya, la direcció anirà a càrrec de Jordi Casals, destacat professor de música sacra al Conservatori de Viena. La Coral Canigó i els instrumentistes de les MUC ja han actuat amb èxit en recents col·laboracions de concerts similars. L'entrada al concert, que es completarà amb obres de Henrik Schulz i Josep Baucells, costa 15 euros, 12 si es compra anticipadament a partir de dimecres a la parròquia del Sant Esperit. Ens acomiadem avui amb música, la de la 21a trobada intergeneracional de corals, organitzada per l'Associació de Gent Gran del Casal Terrassa Centre aquest dilluns a la tarda. Hi han participat les corals de l'Escola Tecnos, l'Institut Torre del Palau, el Casal de Gent Gran mossèn Josep Guiteres de Vic i el Casal de Gent Gran de Rubí. Amb ells ens els deixem. Més notícies al terrassadigital.cat. Que vagi molt bé. Fins demà.